La Conselleria d'Agricultura presenta l'avantprojecte de la Llei Valenciana de Canvi Climàtic i Transició Ecològica i ho fa amb un horitzó en concret, un 40% menys d'emissions el pròxim 2030 i un 100% d'energies netes en l'any 2050. En paraules de la consellera d'Agricultura, es tracta d'una llei ampla i complexa. Hem plantejat 122 articles, 19 disposicions addicionals, 3 transitòries i 5 finals. Parle d'esta xifra perquè dona un sentit o almenys dona un reflex de la magnitud d'esta llei. És una llei complexa, és una llei ampla. Una nova norma que arriba amb nous instruments perquè tira endavant, com ara la creació de l'Agència de Canvi Climàtic o el Pla Valencià Integral d'Energia i Canvi Climàtic. El tema de la perspectiva climàtica als pressupostos de la Generalitat Valenciana, ahir ja estem dient que sí que n'hi haurà pressupostos que vagin destinats a aquest canvi de model i a la transició cap a una economia descarbonitzada. Aquesta llei inclou molts instruments, la pròpia Estratègia Valenciana de Canvi Climàtic, la creació de l'Agència Valenciana de Canvi Climàtic, el Pla Valencià Integral d'Energia i Canvi Climàtic. La consellera ha posat en valor la democratització de l'energia neta amb l'impuls del Pla Director d'Energies Renovables de la Conselleria. D'esta manera, la Comunitat Valenciana és la primera autonomia en regular per llei esta figura de participació local en les instal·lacions d'energia renovable, una llei que també comptarà amb un registre de petjada hídrica de reconeixement d'esforços en la producció de productes.